Republicano tiene la palabra el señor Salvador Illa. Bona tarda, president. Bona tarda a tothom. Avui parlem d'una qüestió que ens interpel·la com a societat, el dret al treball digne de les persones amb discapacitat. És just reconèixer que la proposició de llei, Emilio, proposición de ley, ostras, ¿dónde está Emilio? Podríamos haber hecho algo más rápido y más urgente, ¿eh? Bueno, que llevan el 60% de la democracia mandando. Pero bueno, seguimos, no está mal. Mejor tarde que nunca. És un pas endavant i ho celebrem. A l'estat espanyol, des de fa 40 anys, les empreses de 50 o més treballadors tenen l'obligació de reservar almenys un 2% de llocs de treball per persones amb discapacitat. És una mesura correcta de discriminació positiva que reconeix la igualtat real que només s'assoleix amb no només s'assoleix amb bones paraules, sinó s'ha de fer amb accions i obligacions concretes. Però quin ha estat el resultat? I aquí és per això que crec que, com sempre, pequen vostès del govern de poca ambició. El resultat és que, i això ho he viscut quan estava de responsable sindical, més del 80% de les empreses incompleixen aquesta quota. Més del 80% de les empreses incompleix aquesta quota. I la conseqüència és dramàtica. Desenes de milers de persones amb discapacitat han estat excloses d'una feina que els corresponia legalment. I la pregunta és com hem arribat fins aquí. La resposta és doble. Per què només el 80% no compleixen aquesta llei? La resposta, com deia, és doble. Primer, perquè les sancions fins ara eren ridícules. 750 i 7.500 euros. Per una gran empresa, això és el que gasten en la màquina de cafè. És que ja ho tenen comptabilitzat. És que ja està comptabilitzat aquest tipus de multes. Que no només passa amb això, passen altres coses. I segon, perquè moltes empreses han preferit pagar mesures alternatives o fer donacions simbòliques en comptes de contractar directament, que seria el que toca. La quota ha estat massa sovint paper mullat. Per això valorem positivament, repeteixo, valorem positivament que la nova proposició de llei, preferien que hagués sigut un real decret llei o hagués sigut un projecte de llei, però bé, endureixi les sancions i que l'incompliment passi a ser una infracció greu, a una infracció molt greu, perquè realment és una infracció molt greu. Però, com deia abans, peca de poca ambició i nosaltres voldrem anar una mica més enllà en la seva tramitació en forma de llei. Pensem que no hi ha prou, que cal revisar a l'alça el percentatge del 2% ja avui dia. En alguns països europeus ja és del 6%. Limitar de veritat l'abús de mesures alternatives. Obrir la porta a les pimes. Les empreses de 30, 40 i 45 treballadors també poden i han de contractar amb mecanismes que calgui persones amb discapacitat. I no per bona voluntat, sinó perquè els hi toca. Garantir que no es compleixi la quota en feines precàries, sinó en feina digna, estable i adaptada. Crear un registre públic d'empreses que compleixin i també un registre públic de les empreses que no compleixin amb aquesta norma. La gent ha de saber quin tipus d'empreses són les que va comprar. I si una empresa és solidària, ha de tindre el benefici del consumidor. Perquè quan parlem d'inclusió no parlem només de percentatges, parlem de persones, parlem de dignitat. I és important això que diré ara. Cada persona, quan una empresa incompleix, cada persona,
quan una empresa incompleix, és una persona que es queda sense anar a treballar, que es queda sense feina, que no pot viure dignament, simplement perquè no s'ha complert la llei. Darrere d'aquests nombres hi ha persones, hi ha històries de vida, i el que avui volem fer amb aquesta proposició de llei és que això no passi. Per això, des d'Esquerra Republicana donem suport a aquest pas endavant, però també diem i reiterem que seguim exigint més, perquè no volem una quota que sigui sostre, volem que sigui el sol. No volem empreses que puguin no incloure, volem empreses que tinguin les portes obertes, i no per bona voluntat, sinó perquè els hi toca, perquè ho han de fer. Com deia una companya meva, el treball digne és la millor eina d'inclusió social. Per això no ens conformarem amb quedar-nos a mig camí. Farem el que calgui perquè aquest 2% es converteixi en una inclusió i que s'obrin les portes de bat a bat. El treball digne és la millor eina d'inclusió, com deia abans. Però si volem que la inclusió sigui real i no només formal, no podem quedar-nos aquí, no podem transcórrer 40 anys més perquè aquesta llei es compleixi i el 80% de les empreses la incompleixi. Així que donem un pas endavant i esperem que tot l'hemicicle ja, de manera unànime, doni suport a aquesta mesura i ho tramitem el més ràpidament possible, perquè cada minut que perdem és una persona que no treballa i que hauria de treballar. Moltes gràcies. Gracias. Por el Grupo Parlamentario Plurinacional Sumar tiene la palabra la señora Vidal Sáez.